Utilitzat el tenis com a metàfora parlant una mica del tema de com la humanitat té aquesta obsessió per progressar en tots els àmbits i com el rotllo aquest del creixement exponencial i de que tot, jo què sé, per exemple el Nadal que té el braç aquest superdesenvolupat, desenvolupat allà, imagino que en el futur encara serà més heavy, no? I és una mica com per parlar d'aquest rotllo de cap a on va la humanitat amb aquestes bogeries que cada cop són més extremes, no? Una mica d'aquesta idea. Un dispositiu misteriós, un artefacte armat. Bueno, clar, Becore, a més, en la meva vida ha passat per diferents... Per exemple, quan era petit, jo escoltava grups de Becore, no? I era com una discogràfica de Barcelona, que era on hi havia els grups que més m'agradaven, no? Porto ja més de 15 anys amb la relació, llavors és una part bastant important de la meva vida, no? Bueno, la veritat és que els que som així més rockeros, no? Els concerts és com són com per fer a la nit, no? Tenim molt interioritzat, però és veritat que en veritat és igual l'entorn, l'hora, perquè un concert sigui agradable o transmeti alguna cosa i tal, no? M'agrada bastant, de fet aquest projecte el vaig començar jo sol amb la guitarra i tal, i per lo que dic sempre que et dona com una llibertat a l'hora durant el concert, no? De que no tens que seguir a ningú, pots parar, pots fer el que vulguis, pots canviar el repertori enmig d'això. I a part també una cosa que m'agrada molt d'anar sol és anar als concerts sol, no? Agafar el cotxe, anar jo sol a un puesto, conèixer gent, tens que relacionar-te més amb la gent, no vas amb els teus amics i llavors per mi anar a tocar sol és com bastant aventura. També m'agrada molt anar, de fet m'agrada parts iguals, no? Lo d'anar amb els amics, anar amb una banda. Voy dando palos de ciego y lo sé. En el noble arte de enloquecer. Podria fer encara més ràpid i tot, si volgués. Bueno, no puc. Bueno, jo crec que sempre hi ha el mateix nivell d'imprevisibilitat i que si ja has vingut a més d'un concert, doncs al igual ja no deixa de ser tan previsible. Però no, simplement és això, que no tinc problemes en tallar les cançons, a vegades si estic inspirat doncs puc arribar a inventar-me algun tipus d'acudit divertit, però també com és tot molt improvisat, a vegades no funciona. La veritat, vull ser feliç. El projecte aquest meu és com una mica més tranquil i jo sempre el que he fet és música més dura, no? Entre cometes, i sí que és veritat que quan no toco amb la Cèl·lula o amb Ceidun, que ara estem tornant a tocar, doncs ho trobo a faltar, no? I és una cosa que intentem, quan vaig amb la banda, intentem últimament anar fotent una mica més de canya, no? Los pasos a la insurrección de la seducción. Saca unos vasos y brindemos por el fin de nuestro honor.